La primera imatge que jo tinc d'allà, per d'una entrada horripilant d'aquell edifici, era que em van portar en una mena de pati que hi havia 4 o 5 noies, que devia ser després de dinar, una miqueta, allò, a l'aire lliure, un pati tancat, amb parets altes, molt petit, i veig una noia preciosa que era més gran, una mica més gran que jo, gronxant-se amb una força immensa i cantant molt fort la cançó aquesta del Bésame mucho. Bésame, bésame mucho. Cada vegada que escolto el Bésame mucho me'n recordo d'això, o sigui, m'ha quedat marcat per sempre.